L'Ajuntament d'Alzira espera que les obres del pont de Xàtiva s'inicien el més prompte possible. Amb l'arribada de les pluges, l'alcalde d'Alzira, Alfons Domínguez, ha fet balanç de les grans obres en matèria d'aigua i de les actuacions que cal seguir implementant per protegir Alzira de les inundacions. En aquest sentit, destaca el canal interceptor de les Basses, les obres del qual finalitzaren en juny i que té una capacitat hidràulica de 14.000 litres per segon. Aquesta és una de les principals obres que hem acabat ara i que esperem se pugui millorar després en les que li toca fer a la Confederació Hidrogràfica i a la Direcció General d'Aigües, no? Esperem que aquests milions de litres que va comentar Aguas de València en el seu moment tinguin cabuda de forma adequada, i si no ve massa ple el barranc de la Casella i el riu tampoc està massa alt, puga desaiguar tranquil·lament i evitar aquests problemes que teníem habitualment en les basses quan caïen ja últimament les pluges torrencials que ens estan caiguent. Una de les actuacions que han de completar la tasca del canal interceptor és precisament la del pont de Xàtiva. La Direcció General de l'Aigua té actualment transferits dels pressupostos generals de l'Estat 5 milions d'euros per a dissenyar una ampliació del barranc de la Casella a l'altura del pont. Recordem que Alzira i Carcaixent arribaren a un acord en juny per desplaçar el pont 200 metres, conservant el ramal de desacceleració de la CB50 i convertint l'estructura actual en una via ciclopeatonal. A més de lo que és el canal en si, pues, farem la pressió suficient per a que les obres del pont de Xàtiva comencen, perquè doni aquest curs al barranc de la Casella de forma més adequada. La Confederació ja està parlant dos vegades. El manteniment dels embornals de la ciutat també forma part de les actuacions davant les pluges. Així mateix, continuen els treballs en matèria de prevenció d'incendis forestals, ja que l'any passat hi va haver conats d'incendi fins i tot a l'hivern. L'Ajuntament d'Alzira ha mantès diverses reunions amb els propietaris d'urbanitzacions en zona forestal perquè apliquen els seus plans d'autoprotecció. Nosaltres estem intervenint en les zones que podem. A més, hem posat en marxa el que és l'aparat administratiu per a intentar intervenir en altres zones, les zones que són privades. Perquè recordem que això, l'obligació fonamentalment són de les pròpies organitzacions a aplicar els seus plans d'autoprotecció, segons la normativa que tenim en aquest moment. Nosaltres ahir actuem de moment puntualment en allò que podem, però sí que és de veres que en les reunions que hem fet els hem dit de ficar-nos les piles conjuntament i hem tingut bona resposta de moment, i la idea és seguir reunir-nos en ells per a d'ací a l'any que ve, i esperem que en hivern, que ho hem dit, que no passi res i puguem respondre de cara a la primavera següent de forma més adequada i tindre pues, ja algunes inversions fetes en aquest espai, per almenys en les zones més perilloses. Domínguez recorda que, segons la normativa, és responsabilitat dels titulars d'urbanitzacions i nuclis habitats en entorn forestal adoptar les mesures corresponents per protegir-se del perill. No obstant, el consistori facilitarà les tasques en la mesura del possible. Així mateix, convida la ciutadania a participar en la xerrada sobre els últims incendis a la Murta el proper dissabte 21 de setembre dins de les activitats de la Biosfera 2.0. Una fira en què també cal destacar la presència de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer.